seguim aquí fent els viatges pel món des del ioga i avui us convido a anar a un continent molt gran com és Àfrica. Així que anem a fer algunes asanes, algunes posicions corporals d'aquestes tribus guerreres. Anem a posar-nos a peu. Anem a veure, primer de tot, el guerrer número 1, la posició més clàssica dels guerrers. El que farem serà el següent. Farem un pas al davant, un pas endavant. Guerrer número 2. Gran cercle, jefa de la tribu. Gran cercle, jefa de la tribu. Torno. Hop. I aquí. I segon. Vale. Gràcies a tota la família, a tots per estar aquí, gràcies. Namaste, com diuen a la Índia. Fins una altra.